Bona nit. Una cinquantena de persones participen a la primera sessió oberta per definir el quart pla d'igualtat de gènere de Granollers. L'espai públic, l'economia i els drets i oportunitats són els tres eixos sobre els que s'ha parlat en aquesta sessió. Continuïtat de la trobada de dones que es va fer el passat 7 de març. La propera sessió oberta serà el dia 21 de maig. Amb aquest titular comencem, però en tenim més. Més de 250 nens i nenes de diferents escoles de Granollers presenten a Rocambole els prototips de les cooperatives que estan creant a l'escola. Es tracta de la 13a edició del projecte Cultura Emprenedora de les Escoles, un programa que pretén fomentar l'emprenedoria i les competències bàsiques dels cicles superiors d'educació primària. I també alumnes de Granollers participen per primera vegada al Torneig de Dramatúrgia de Catalunya. El projecte de Tramoia Cultura, impulsat a Granollers pel Teatre Auditori, ha comptat amb alumnes de Batxillerat Artístic del Celestí Bellera i permet als participants aprendre a escriure un text teatral des de zero i entendre tots els passos de la creació d'una obra de teatre. L'obra presentada es presentarà el pròxim 14 de maig a la Sala Beckett de Barcelona, al costat de les peces que preparen altres nou ciutats de Catalunya. I en esports, la Nacional Catalana Femenina d'hoquei patins afronta el seu esprint final. Orcla Vigas i Riells i Recamp Les Cercaldes es juguen l'ascens i la permanència, respectivament, en aquest tram final de la temporada. Les biguetanes ja estan classificades per jugar el play-off d'ascens a l'hoquei Lliga, mentre que les calderines hauran de lluitar encara per assegurar-se la permanència. Avui és divendres 19 d'abril. Comencem l'Info Vallès. Granollers continua treballant el quart pla d'igualtat de gènere de la ciutat, una eina que ha de servir per incorporar la perspectiva de gènere en la transformació de la ciutat des d'ara fins al 2030. Per fer-ho possible es vol comptar amb la participació ciutadana i precisament per això es va celebrar el passat 7 de març la primera trobada de dones. Ara s'han programat dues noves sessions obertes a la ciutadania. La primera s'ha fet aquest dijous al Teatre Auditori. Unes 50 persones han participat aquest dijous en la primera sessió oberta a la ciutadania per definir el quart pla d'igualtat de gènere de la capital vallesana. Una trobada que s'ha fet al Teatre Auditori de Granollers, on les participants i els participants s'han distribuït en tres grups, cadascun dels quals han treballat un dels tres eixos del pla d'igualtat de gènere, que són construcció i disseny de l'espai públic, desenvolupament econòmic i drets i oportunitats de la ciutadania. Dintre del quart pla d'igualtat hi ha una sèrie d'eixos que ja es van definir, i ara, en aquestes sessions que farem avui, amb diferents persones que han vingut i que participaran, doncs el que farem serà treure idees o que aquestes persones puguin aportar idees per tal de nutrir aquest pla d'igualtat. Unes reflexions, idees i propostes per avançar en la igualtat de gènere a la ciutat que se sumen a les idees obtingudes durant la trobada de dones, celebrada el passat 7 de març, en la qual van assistir un centenar de granollerines. Es va fer la primera reunió i ja vaig participar i va ser molt interessant, la gent molt... Van venir dones només a fer aquesta trobada i va ser una trobada des del punt de vista femení, com ha de ser la ciutat, perquè... És molt diferent la mirada masculina que la mirada femenina. Les dones ens adonem d'unes necessitats i els homes d'uns altres. I l'opinió de les dones és tan important, només, però tan important com l'opinió dels homes. La segona sessió participativa oberta a la ciutadania serà el dimarts 21 de maig, també de 6:45 de la tarda a les 8 del vespre al Teatre Auditori de Granollers, i servirà per continuar treballant el quart pla d'igualtat de gènere de Granollers, partint dels resultats de la sessió participativa d'aquest dijous, juntament amb les idees sorgides de la trobada de dones celebrada el passat 7 de març. I alerta a veïns i veïnes d'Aiguafreda perquè a causa de la vaga de serveis no hi haurà recollida d'escombraries habitual a partir d'aquesta mitjanit. El Departament de Treball ja ha decretat els serveis mínims per la vaga indefinida que la UGT ha convocat a la Mancomunitat La Plana. La recollida d'orgànica es manté els dies habituals, dimarts, dijous i divendres, però en canvi els anomenats reciclables només es recolliran un cop a la setmana, mentre que fins ara la freqüència era de dos cops a la setmana. El que no es recollirà
acollirà durant la vaga serà el Rebuig. La mateixa Mancomunitat, l'ens supramunicipal que gestiona serveis de fins a 15 municipis, demana a la població que guardi el Rebuig a casa i que faci servir les àrees d'emergència de residus només quan sigui imprescindible. La vaga afecta tots els serveis de la Mancomunitat, però es preveu que la major afectació serà el servei de recollida d'escombraries, on l'UGT hi té més representació. I més informació de servei, perquè a partir de dilluns hi haurà alteracions de trànsit a la Ronda Nord, al seu pas de Canovelles. Tota la zona al voltant de l'escola de Quatre Vents i del sector de Calapigua tindran aquestes afectacions, precisament perquè comencen les obres a tot el sector de Calapigua. Dilluns vinent començaran les obres del sector de Calapigua a Canovelles. Una de les actuacions previstes és fer un pas inferior a la Ronda Nord, el punt ubicat entre l'empresa Mafesa i l'escola Quatre Vents. És per aquest motiu que a partir de dilluns el trànsit en aquesta zona quedarà afectat. L'actuació en aquest punt de la Ronda Nord tindrà una durada prevista de 2 mesos, primer es farà en un costat i després a l'altre, i durant aquest temps el trànsit s'haurà de desviar pel carril que no estigui afectat. Així, mentre es treballi al costat nord, els vehicles hauran de circular pels dos carrils sud, quedant disponible un únic carril en direcció a les Franqueses i un únic carril en direcció a Santa Eulàlia de Ronçana. Mentre es treballi al costat sud, la circulació es desviarà de la mateixa manera cap als dos carrils nord. Les obres van a càrrec de l'empresa promotora del sector, per tant no suposen cap despesa per l'Ajuntament de Canovelles. En aquesta zona s'hi preveu un centre comercial de més de 3.000 metres quadrats i prop d'un centenar d'habitatges. Es tracta d'un projecte de gran importància que preveu també la construcció d'un carrer nou en forma d'U que envoltarà la nova promoció d'habitatges. La masia de Calapigua passarà a ser un equipament municipal on es preveu que s'ubiqui el centre d'interpretació de la història del municipi. Al seu voltant es farà una àrea verda i un camí de pas que enllaçarà amb el nou pas soterrat a la Ronda, que es començarà a construir dilluns. Amb la proximitat de les eleccions al Parlament de Catalunya el pròxim 12 de maig, els partits polítics comencen a sortir al carrer per explicar les seves propostes electorals. Aquest matí ha estat la portaveu del Partit Popular al Parlament Europeu, Dolors Montserrat, i el representant local del Partit Popular a la Roca del Vallès, Ramon Oliver, que han parlat amb veïns i comerciants al Mercat de la Roca Centre. Dolors Montserrat, portaveu del Partit Popular al Parlament Europeu i cap de campanya del Partit Popular de Catalunya, ha passejat aquest matí pel mercat setmanal de la Roca Centre. Una visita a la Roca del Vallès amb la qual Montserrat, acompanyada per Ramon Oliver, representant local del partit, han explicat a veïns i comerciants les propostes de la seva formació per a les eleccions al Parlament de Catalunya del 12 de maig. Donarem un vistazo pel mercat i donarem una volteta pel poble, perquè ens comencin a veure activats. Per tant, nosaltres el primer que proposem és treure els ocupes en 24 hores, que tots els multireincidents estrangers expulsar-los, que qui es ve a treballar i que és benvingut a la immigració com sempre ha estat. I després, en quant als impostos, el primer és que nosaltres el que farem és baixar l'IRPF del tram autonòmic, suprimir els impostos autonòmics, sobretot baixar l'IVA de la carn i del peix, suprimir l'impost de successions i donacions, i per tant volem una educació de qualitat, en llibertat, trilingüe, i volem una sanitat sense llistes d'espera. Dolors Montserrat afirma que el Partit Popular és l'alternativa als partits del procés i també ha dit que són el partit que solucionarà els problemes reals dels catalans. Fet que, segons Dolors Montserrat, el partit demostra amb la gestió de 14 comunitats autònomes on governen. Junts per Granollers té nou local a Granollers i aquest dijous l'ha volgut inaugurar convidant militants i simpatitzants. No era un acte electoral, però la proximitat de les eleccions al Parlament ha estat, lògicament, el tema de conversa de la trobada. Cares d'alegria a Granollers durant la inauguració del nou local de Junts per Granollers. A les portes de la campanya electoral per les eleccions al Parlament, el partit ha reunit militants i simpatitzants per obrir les portes de la seva nova seu a la capital vallesana. Entre els assistents, a banda del nucli fort de Junts a Granollers, dos candidats a les llistes al Parlament, que ja en clau electoral, s'han mostrat convençuts dels bons resultats que tindrà la seva formació.
Puigdemont és el millor president que podem tenir i que, a més, és l'única persona que pot parlar de tu a tu amb l'Estat per negociar una solució definitiva al conflicte, per solucionar d'una vegada per totes el finançament i per trobar aquest encaix amb un referèndum d'autodeterminació. El partit nostre és un partit jove que s'havia d'organitzar. Veig un molt bon candidat, veig moltes ganes. Veig moltes ganes també en el món local, com per exemple avui aquí a Granollers. Jo crec que serem la sorpresa de la jornada. El nou local de Junts a Granollers està situat al carrer Barcelona de la capital vallesana. I encara en clau electoral, a la llista de Alhora per les eleccions al Parlament hi ha fins a 5 granollerins. Els més ben posicionats a la llista són Joan Ricard i Mònica Rivella, els dos regidors a l'Ajuntament de Granollers. Subratllen la dificultat d'aconseguir prous vots per acabar obtenint representació. A la llista d'Alhora, que encapçalen Jordi Graupera i Clara Ponsatí, hi ha fins a 5 granollerins. 4 formen part de Granollers Primàries, la formació política que té dos regidors a l'Ajuntament d'aquesta ciutat. Són Joan Ricard i Mònica Rivell, que s'hi han sumat a títol personal. La voluntat de posar de manifest que hi ha altres alternatives als partits tradicionals i que crec que hi ha una altra manera de fer política i que val la pena provar-ho. El seu repte és ara aconseguir els vots necessaris per tenir almenys representació al Parlament. Entrar per primer cop a la Cambra Catalana, diuen, no és feina fàcil. Entrar quan no es té cap representació prèvia és molt difícil i sobretot quan en campanya no tindrem els mitjans, perquè els mitjans només faran ressò dels que ja tenen representació, és una feina complicadíssima. I el que tenim clar és que hi ha un espai d'abstencionisme independentista que l'hem de poder cooptar nosaltres. Dit això, entrar al Parlament de Catalunya és extremadament difícil. La idea és obtenir al voltant del 3-3,5% a Barcelona com a mínim, que això creiem que ens permetria entrar potser amb dues persones. Això... Presentaran el seu programa electoral el dia de Sant Jordi, però ja han començat a fer públiques algunes de les seves propostes. La de crear una línia d'escoles en català ha aixecat pols, almenys a les xarxes socials. Complementar l'actual línia d'immersió, que creiem que no és efectiva a tot arreu, amb una línia que sigui de 100% en català. Per tant, no s'està parlant de dues línies, sinó que s'està dient d'ampliar la xarxa d'immersió actual amb una xarxa que sigui 100% en català per a aquelles famílies que estan en espais on el català no és la llengua principal a les escoles. Per tant. Per ara, i en relació a la comarca, avança que estan en contra del quart cinturó i que prioritzen una connexió ferroviària amb Sant Cugat i el Parc Tecnològic. El passat mes d'octubre es va posar en marxa el projecte Cultura Emprenedora a l'Escola. Durant aquest curs, els alumnes d'algunes escoles de Granollers han tingut l'oportunitat de crear i gestionar una cooperativa escolar amb l'ajuda de l'escola, de l'administració local, de les empreses i d'altres entitats. Aquest matí, 10 d'elles es reunien per presentar els seus productes. Més de 250 nens i nenes de 5è i 6è de primària de diferents escoles de Granollers s'han trobat aquest matí a la nau Dents de Serra de Rocaumbert per presentar els prototips dels productes d'unes cooperatives en les quals han estat treballant aquests últims mesos. Es tracta de la 13a edició del projecte Cultura Emprenedora a les Escoles, un programa que pretén fomentar l'emprenedoria i les competències bàsiques dels cicles superiors d'educació primària. Hi ha una competència en el currículum que s'ha de desenvolupar, que és cultura emprenedora, i aquest projecte la veritat és que ens facilita molt el poder desenvolupar-la a les escoles. Són nens que aprenen a autogestionar-se, a prendre decisions, a tirar endavant projectes, i ens hem acollit al projecte per fer-ho. Els passos previs no han estat senzills. Abans d'aquesta jornada, els equips han hagut de redactar estatuts de cada cooperativa i signar-los, aconseguir el CIF de l'empresa, triar l'equip directiu, escollir nom i logotip i, finalment, fer un estudi de mercat. Unes tasques que han enriquit els seus coneixements i també les seves habilitats. La responsabilitat que hem de tenir. Ens hem posat una mica més les piles, hem estat més atents. Ens ha agradat més les classes. A banda de tot el que estan aprenent en aquest procés, l'alumnat d'aquestes 6 escoles també ha volgut mostrar el seu costat més solidari. El 15% dels beneficis anirà destinat a la Creu Roja i la resta farem una activitat conjunta.
Després que un representant de cada cooperativa presentés els seus productes, alumnes del cicle formatiu de grau mitjà d'activitats comercials de l'Institut Carles Vallbona han exposat les diferents tècniques de venda perquè les cooperatives escolars puguin vendre els seus productes al mercat dels dijous els dies 23 i 30 de maig. I més projectes, el Teatre Auditori de Granollers ha portat a la ciutat la iniciativa Torneig de Dramatúrgia, un projecte que enguany ha acollit l'Institut Celestí Bellera i que ha permès als estudiants del batxillerat escènic aprendre a escriure un text teatral des de zero. Ara ja només queda menys d'un mes perquè la seva obra competeixi amb les propostes d'altres municipis catalans. L'alumnat de primer de batxillerat escènic de l'Institut Celestí Bellera ja està enllestint els últims detalls del text teatral que presenten al Torneig de Dramatúrgia. La iniciativa va començar ara fa 5 anys, impulsada per Tremolla Cultura, però enguany el Teatre Auditori de Granollers l'ha dut per primer cop a la capital vallesana. Des del febrer, els estudiants han pogut aprendre com escriure i crear una obra a través de 6 sessions amb professionals del sector. En aquest cas, el Celestí Bellera ja té molta trajectòria pel que fa a l'ensenyament de les arts escèniques, però el torneig ha permès que els alumnes puguin fer una major immersió en el món de la dramatúrgia. És un nou aprenentatge, ajuda molt a entendre, no?, com funcionen les escenes, els diàlegs, els conflictes, els objectius. És una mirada que ens ajuda a complementar també tota la part més escènica i interpretativa, no?, i anar en profunditat analitzant potser altres aspectes, no?, com són, com es comporten o com pots, d'un conflicte, no?, com pots generar una història. Els participants han pogut treballar l'obra des de zero, un procés que afirmen no sempre ha estat fàcil, però els ha ajudat a entendre tots els passos de creació d'un text teatral, des de la pluja d'idees inicial fins a la posada en escena. Bé, doncs està sent molt interessant. Jo crec que estem aprenent moltes coses, des de crear el personatge, fins quin conflicte tenen entre ells i tot això, i també com ajuntar totes les idees amb tots els companys. Som moltes persones amb moltes idees diferents i molts punts de vista, i el fet de posar en comú i al final extreure un propi text amb un conjunt de totes les idees, crec que és difícil, però a la vegada la part jo crec que més guai, perquè al final doncs, pots veure les idees dels altres, les poses en comú i no sé, crec que és molt, una experiència molt xula. Ara els alumnes esperen amb ganes i també amb nervis el dia 14 de maig, quan es representarà l'obra que han escrit a la Sala Beckett de Barcelona, juntament amb totes les peces de les 9 ciutats restants que participen en el projecte. L'Institut competirà contra la resta de propostes i el públic assistent decidirà quina serà la peça guanyadora. Entre les novetats de Sant Jordi hi ha un nou volum dedicat a la història de Canovelles. En els darrers anys, el nucli ha editat diversos volums que fan referència a períodes de diferents moments de la història d'aquest municipi mil·lenari. En aquesta ocasió, el llibre es dedica a la transició i l'ha escrit el periodista Ferran Polo. El periodista Ferran Polo ha estat més d'un any i mig fent una tasca d'investigació i recerca sobre un període concret de la història de Canovelles, la transició, una feina que culmina amb la publicació del llibre Canovelles en el període de transició democràtica 1975-1985, que el periodista ha teixit a partir de fonts orals i fonts escrites, com ara les actes de les juntes de govern, dels plens o altres llibres publicats sobre Canovelles. Un període on hi ha molts canvis, on Canovelles havia canviat molt els anys abans perquè ja hi havia hagut tota una transformació demogràfica molt important amb un increment de població molt important, i arriba un moment on aquest canvi social que havia hagut en el poble es coincideix amb un canvi polític a nivell general de l'Estat, amb la fi de la dictadura i l'inici de la democràcia, i tot això s'ajunta amb, doncs, amb un seguit de reivindicacions, de millores, per millorar els carrers, per millorar els serveis públics, per tenir metge, per tenir una escola amb, escoles amb condicions, i això una mica és el que recull el llibre. El llibre relata la situació social i política del poble durant la transició, el pas de l'Ajuntament franquista al primer Ajuntament democràtic i especialment els canvis urbanístics, socials i culturals del municipi, motivats sobretot per les mobilitzacions ciutadanes.
És així que recull lluites sindicals i veïnals en primera persona. Del paper que van tenir associacions com l'Associació 15 Regiones, que van crear els veïns i que plegava, es deia així precisament perquè plegava gent procedent de molts llocs diferents de l'estat espanyol, i com aquesta gent es mobilitza per aconseguir doncs, millores pel municipi, i que això també coincideix doncs, amb aquest canvi a l'Ajuntament, amb l'entrada del primer Ajuntament democràtic, que una mica agafa les reivindicacions dels veïns, se les fa seves i comença doncs, també una transformació de Canovelles amb la creació de nous serveis. La publicació es donarà a conèixer aquest dilluns a partir de 7:45 del vespre en un acte al Teatre Auditori de Campalots. Per Sant Jordi, no només els llibres són els protagonistes ni les roses. A l'Arxiu de Granollers cada mes trien un document històric i a l'abril el document que han triat, òbviament, té relació amb la Diada. Han triat un cartell que mostra les activitats d'aquesta celebració a Granollers l'any 1971. És abril i l'Arxiu Municipal de Granollers, com fa cada mes des de l'any 2010, ha escollit el document protagonista del mes. Es tracta d'un cartell quadrat que presenta les diverses activitats que va organitzar Òmnium Cultural a Granollers amb motiu de la festa de Sant Jordi els dies 21, 23 i 24 d'abril de l'any 1971. És Sant Jordi i les activitats de difusió que fa l'arxiu moltes vegades, sempre que es pot, es lliguen a activitats de ciutat i activitats a nivell nacional. Llavors vam trobar aquest cartell de Sant Jordi prou antic, és de l'any 1971. És un cartell molt auster, és gràfic, de fet, juga amb les lletres només, amb el tipus de lletres, no hi ha cap mena d'il·lustració ni fotografia. El document mostra moltes activitats tradicionals de la Diada, com ara les sardanes i el festival infantil, les quals amb el pas del temps s'han anat consolidant com un element imprescindible de la nostra cultura popular, tot i els canvis de context en els que s'han vist sotmeses. És clar, el Sant Jordi ha anat creixent fins a arribar on és ara, però bueno, aquell era doncs, l'inici del Sant Jordi, doncs, aquells anys, els anys 70, que era un context completament diferent. El document escollit és el número 162 dels que s'han triat fins ara i es troba dins la col·lecció d'impresos i cartells a les col·leccions de l'Arxiu Municipal de Granollers. I encara en clau de Sant Jordi, l'Ateneu La Tintorera de les Franqueses ha impulsat una iniciativa per animar la gent a llegir. Es tracta de Sant Jordi Llibres Lliures, un projecte amb el qual l'entitat vol amagar 200 llibres en indrets diferents del municipi amb l'objectiu de fer arribar la lectura a tots els veïns i veïnes. Són alguns dels llibres que la Tintorera repartirà aquest Sant Jordi pels carrers, places i parcs de les Franqueses. En total, 200 contes, còmics, novel·les i altres títols de totes les temàtiques formaran part d'aquesta iniciativa que l'Ateneu ha anomenat Sant Jordi Llibres Lliures. L'objectiu, que els veïns i veïnes del municipi gaudeixin de la lectura i trobin un llibre sense esperar-s'ho, o com l'organització ho explica, que un llibre els trobi a ells. Està bé el consum de llibres i nosaltres som consumidors de llibres, però a vegades és bonic, bueno, bonic, romàntic gairebé, no? El fet de que tinguis un llibre no hagis de pagar, sinó que puguis disfrutar d'una història o d'un tema o d'un, no ho sé. Sí. Sí, és començar per compartir l'amor cap als llibres en aquest cas, podria ser l'amor d'altres tipus, sí. Però en aquest cas és l'amor cap als llibres i cap a la lectura. Allò que has trobat i t'ha emocionat o t'ha aportat alguna cosa, ho comparteixes i d'una manera anònima, pública i per qui se ho trobi. Per recollir tots aquests exemplars, l'entitat va fer una crida i desenes de francesins i francesines van donar llibres que ja havien llegit i que volien que tinguessin una segona vida. Avui divendres els membres de l'Ateneu han preparat tots els llibres amb una etiqueta que explica el funcionament d'aquest projecte. La Tintorera també preveu protegir els llibres davant la possible previsió de pluja, tot amb la voluntat que cada un d'aquests pugui arribar en el millor estat a les mans d'algun lector. Ens recorrerem les Franqueses. Sí, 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 sí. La idea és arribar a tot arreu, als 5 nuclis de les Franqueses. Demà farem una brigada i començarem a repartir. Sí. De manera que el dia de Sant Jordi la gent ja es trobi els llibres més enllà de les parades a altres llocs que no se'ls espera trobar. Ara només queda esperar dimarts per trobar arreu del municipi algun d'aquests títols i tenir així una excusa per llegir i viatjar a través de les històries que amaguen les pàgines.
I no només de Sant Jordi viu la cultura d'aquests dies, perquè demà és el Dia Mundial del Circ i països d'arreu del planeta programen diferents activitats aquest cap de setmana per celebrar-ho. Nosaltres n'hem parlat avui al programa Via 15 i hem parlat de la tasca que fa Pallassos Sense Fronteres a països en conflicte. Ara, tot just, es preparen per anar a la ciutat de Gaza. Pallassos Sense Fronteres viuen el dia de demà amb molta esperança i molt d'orgull de saber que la tasca que fan és molt important, sobretot per treure un somriure en aquells moments i situacions més complicades. Ara ja fa més de 30 anys que s'hi dediquen i malauradament les guerres i les catàstrofes naturals no s'aturen. En aquest sentit, el cofundador d'aquesta entitat ens ha fet aquesta actualització de com està actualment l'organització. Acaben de tornar expedicions de Mèxic, de la frontera de Mèxic, i també una altra expedició que ha anat a Xile, en el lloc de les Tomes, que és aquell lloc on va haver aquest incendi que ja no ens en recordem, i també del Marroc, que hi ha hagut aquest terratrèmol en l'Atlas, que també han tornat d'expedició, i estem preparant la nostra entrada a Gaza. Així doncs, Pallassos Sense Fronteres, que es prepara per anar a Palestina perquè diuen que estan en deute amb els palestins després d'haver tingut l'honor d'haver rebut la medalla al mèrit cultural de Palestina l'any 1995. Tutell Poltrona ens ha explicat que hi van amb totes les forces i disposats a portar el seu granet de sorra. Estem en deute, sobretot amb tota aquella canalla, amb aquests milers i milers de nens que han mort que no podrem fer riure. Per tant, seguim amb aquesta història intentant, com t'ho diria jo, que el síndrome de la vida bella, no?, de la pel·lícula no ens desapareixi de la cara, com a mínim. I ara que tenim Sant Jordi a tocar i que molts encara no sabem quin llibre regalar en un dia tan especial, Tortí i Poltrona ens ha recomanat el llibre Els viatges de Pallassos Sense Fronteres, que ha sortit fa molt poquet de l'editorial Coma Negra, i diu que en aquesta publicació hi recullen en primera persona reflexions, experiències i fotografies també d'artistes que han format part i formen part d'aquestes diverses expedicions que han fet durant aquestes tres dècades. Han sigut 50, a més de 100 països diferents. I tota aquesta feina amb un únic objectiu, arrencar somriures en els moments més foscos, i sempre ho aconsegueixen arreu on va aquesta entitat i deixa la seva bona petjada. S'acosta l'estiu i ara que arriben també les dietes miracle que prometen perdre molt de pes en poc de temps. Ja fa temps que els experts adverteixen que aquestes pràctiques no són saludables. Recomanen tenir hàbits saludables al llarg de l'any i evitar totes aquelles pràctiques que ens castiguin molt. Menjar una pizza o sortir a sopar fora no ha de ser incompatible amb una bona dieta. Les temperatures d'estiu aquest any han arribat més aviat que mai i amb ella les ofertes de dietes impossibles que prometen baixar el pes a tota vela. Però ja fa temps que el sector de la dietètica repeteix que les dietes miracle no existeixen i que el més important és mantenir uns hàbits saludables adaptats a cada cos. Llavors, ara una dieta molt restrictiva en la que tinguem que comptar aliments o, bueno, més aviat comptar calories o començar allò a pesar els aliments, no ens servirà de res, perquè potser sí que perdrem el pes molt ràpid, però el tornarem a recuperar. Encara que moltes dietes es comencen abans de l'estiu o en dates assenyalades, com l'any nou, els dietistes apunten que sempre és un bon moment per començar a incorporar nous hàbits. El que hem d'intentar és, de dilluns a divendres, que es pot fer un plànic nutricional molt antiinflamatori que puguem mantenir bé i fer-ho ben fet, endavant. Que arriba el cap de setmana i tenim algun dinar amb familiars o amb amics i ens anem a menjar fora i volem fer una bogeria, doncs la fem també. Que el divendres al vespre ens ve de gust fer una pizza, doncs la fem, no passa res, hem d'anar buscant una mica aquest equilibri. Amb el que sí que no hi ha cap dubte és que hi ha aliments que haurien de ser més benvinguts a la nostra nevera que no pas d'altres. Evitar els processats i els sucres i afegir verdures i proteïnes, aquestes últimes sovint més oblidades. Pollastre, gall dindi, conill, la vedella, el porc... Després tenim el peix blanc, tenim el peix blau, tenim el marisc, tenim les llegums i tenim els ous. Les llegums formen part de la proteïna, però també són molt riques en hidrats de carboni, perquè és la proteïna vegetal. Llavors, tot el que siguin cigrons, mongetes seques, les llenties, les atzuquis, tot això
Està molt bé perquè ens aporten una part de proteïna, però també ens aporten aquesta part d'hidrat. Una altra cosa a tenir en compte és deixar al cos un descans digestiu de 12 hores, és a dir, sopar aviat i deixar almenys 12 hores de dejuni fins a l'esmorzar. De seguida el temps, però abans repassem els titulars d'esports. L'Orcla, Bigues i Riells i el Rec amb les Cercaldes es juguen l'ascens i la permanència, respectivament, en aquest tram final de la temporada. Les biguetanes ja estan classificades per jugar el play-off d'ascens a l'Hockey Lliga, mentre que les calderines hauran de lluitar encara per assegurar-se la permanència. I en futbol, tot i haver-se assegurat ja la permanència matemàtica primera catalana, el club de futbol Caldes vol retallar la diferència respecte a l'Argentona i classificar-se per la promoció d'ascens a la Lliga Elite Catalana. I ara el temps, abans però ens fixem en la imatge d'avui, és una fotografia que ara que sí que veiem aquí darrere meu, de Pere Cornella, és una fotografia feta a Llerona que ens mostra aquest espectacular paisatge primaveral amb verds intensos, vermells intensos i aquest cel tan blau amb pocs núvols. Amb aquesta imatge donem pas al temps d'avui. Hola, què tal? Un divendres de temps d'allò més tranquil, més radiant, blau i transparent, també amb bona temperatura, molt confortable aquesta tarda. De fet, les màximes han arribat a espavilar-se una mica. Així continuarà també el dissabte i el diumenge, tot i que diumenge amb alguns moments de núvols, però en general tindrem dies tranquils. Ara bé, compte també amb els refredats, perquè aquest matí hem despertat amb paisatges com aquest, tot ben gebrat. I és que hi ha hagut algunes gelades en alguns indrets al voltant de la Catalunya central, del prelitoral i sobretot a les valls del Pirineu. Aquesta imatge, per exemple, des d'Aiguafreda, que ens envia en Ramon. Tot ben gebrat aquest matí, amb una mínima d'un grau sota zero, en el cas d'Aiguafreda. De moment, al llarg d'aquesta propera nit i el dissabte, la situació serà completament estancada. Per tant, completament assolellada, aquesta nit lògicament ben serena, però és que el dissabte gairebé no hi haurà ni un núvol. Per tant, aquesta atmosfera molt ben delimitada, un ambient molt net, molt transparent, un sol molt radiant i una visibilitat ben evident. Pel que fa a la temperatura, doncs el que dèiem, hi haurà aquesta dualitat. Al matí tornarem a despertar amb força fred, no tant com aquest matí igualment. Per exemple, a Girona hi haurà una mínima de 2 graus. Aquest matí a Girona hem despertat amb 1 grau sota zero. A Girona 2 graus, a Lleida n'hi haurà 5, per tant un ambient també fred, a Tarragona 9 graus i al centre de Barcelona 12 graus de mínima. I en canvi la tarda acabarà sent molt suau, de 20 a 22, 24 graus en moltes poblacions. Per exemple, a l'interior de Girona ja freguen els 24-25 graus i aquests 25 a la terra ferma. El vent serà feble, més aviat dominant del sud o de xaloc, per tant la mar serà més aviat plàcida, tret de la Costa Brava, sobretot del Golf de Roses cap al nord, on no deixarà de bufar una altra vegada la tramuntana. Avui, de fet, a hores d'ara bufa el Garbí a moltes àrees de la costa. I el diumenge, algun petit canvi en forma d'alguns núvols més gruixuts al matí a les comarques del Camp de Tarragona i àrea de Barcelona, i després, que aquests núvols es desfacin, en creixeran d'altres al Pirineu i Prepirineu, i sobretot la tarda i vespre de diumenge és quan acabaran caient fins i tot alguns ruixats cap a la banda del Prepirineu. La temperatura no ha de variar en excés, per tant, matí fred, però ja no tant com el matí de dissabte, la tarda molt agradable, de 20 a 25 graus a gran part del país, i esperant a una nit i sobretot a una matinada de dilluns d'algunes pluges. I sembla que el dia de Sant Jordi no serà passat per aigua, només alguns ruixats al nord del país a la tarda. N'estarem pendents. Bon cap de setmana. Esports, Bigues i Riells i Rec amb les Cercaldes afronten la final de temporada amb objectius totalment diferents. Les biguetanes estan ja classificades pel play-off d'ascens a l'Hockey Lliga, mentre que les calderines hauran de lluitar per mantenir-se una temporada més a Nacional Catalana. Tot això amb només 4 jornades pel final. La Nacional Catalana d'Hockey Patins arriba al seu tram final plena d'emocions fortes i incògnites per resoldre entre els equips vallesans. Per dalt, l'Orcla Bigues i Riells té peu i mig al play-off per l'ascens a Hockey Lliga, mentre que per baix, el Rec amb les Cercaldes haurà de fer-se fort per evitar entrar en el play-down per descens. Dues situacions diametralment oposades que es resoldran en les properes 4 jornades de Lliga.
L'Orcla Bigas i Riells, que és líder amb 66 punts i amb 29 de marge respecte a l'últim equip de play-off, rebrà aquest dissabte tarda a l'Hoquei Club El Picat, amb la promoció d'ascens ja assegurada. De la seva banda, les lleidatanes són el segon equip en posició de play-off, seguint la norma que els filials d'equips d'Hoquei Lliga no promocionen i, tot i que ja estan classificades, buscaran consolidar-se a la segona posició del play-off. Pel que fa al rec amb les Arcaldes, les Calderines són avui el primer equip en posició de play-down i es troben a només 3 punts de l'equip que en queda fora, el Cerdanyola. Alcalde jugarà també a casa, al pavelló de la Torre Roja, també dissabte i a les 4 de la tarda, davant del Voltregà. Un rival complicat que s'assuma als que tindran aquest tram final de temporada, tot i que dels 4 partits que queden, fins a 3 el jugarà a casa. Serà davant Voltregà, Vilassana i Vilanova, viatjant en la penúltima jornada a la pista del Girona. El seu rival en la lluita per la permanència tampoc ho tindrà fàcil i fins i tot l'Orcla Bigas i Riells li podria acabar fent un favor a les Calderines si s'imposa el Cerdanyola a Can Vedell en la penúltima jornada de Lliga. El club de futbol a Caldes s'ha assegurat matemàticament la permanència una temporada més a Primera Catalana. I ara el que ha de fer en les 5 darreres jornades de Lliga és lluitar per classificar-se per la promoció d'ascens a la Lliga Elit Catalana, començant aquest mateix diumenge amb la seva visita a Banyoles. Un cop assegurada la permanència matemàtica una temporada més a la Primera Catalana, el club de futbol Caldes d'Arnau Bassaganya es fixa l'objectiu d'intentar donar caça a les posicions de promoció d'ascens. Una posició que es troba a 6 punts i que ocupa avui l'Argentona. Els calderins han fet els deures a la Lliga, però són ambiciosos i volen tancar la temporada amb el millor resultat possible. Depenent dels resultats estem matemàticament salvats, que era el primer objectiu, i res, queden 15 punts per intentar acabar el més a dalt possible i acabar de fer rodona la temporada. Doncs bueno, ens hem ficat a 6 de la promoció i afrontar-ho amb les màximes ganes possibles. Sí que és cert que tenim diversos lesionats que es troben a faltar, però afrontar-ho amb la màxima il·lusió, la veritat. Per endavant queden encara 5 jornades, començant per la visita d'aquest diumenge a 4:45 de la tarda al camp del Banyoles, un rival situat a mitja taula, a la desena posició i amb 10 punts menys que els calderins. Un rival que a l'anada a Caldes a la primera volta del campionat va caure per 3-1. Bueno, pues la propera jornada anem a Banyoles, que és un camp molt complicat, que de fet és un dels equips que a mi més m'agrada i crec que serà un partit molt, molt difícil, molt complicat, però bueno, afrontar-lo amb il·lusió perquè queden 5 partits, el volem acabar de la millor manera possible, així que bueno, pues, estic molt content. En aquest sprint final de temporada, els de Bassaganya jugaran 3 partits a fora, a Banyoles, Planes i Manlleu, i 2 a casa, davant de Mataró i Can Givert. Fa poca estona aquesta tarda els més de 60 participants de la 28a edició de la caminada Canovelles-Montserrat han iniciat el seu camí amb la tradicional benedicció del ciri que porten fins al monestir de la muntanya de Montserrat. Aquesta tarda, amb ells, a la sortida, hi havia el nostre company Miqui Güell. Doncs estem a la plaça de l'Església de Canovelles, que és el lloc tradicional de trobada d'aquesta caminada Canovelles-Montserrat, i ens trobem amb el Toni i la Mireia. Què tal, nois? Digue'm el nom, perquè clar, Toni i Mireia és molt informal, això, eh? Jo sóc en Toni Calderón. I jo la Mireia Riera. Toni Calderón, Mireia Riera, de la secció excursionista de la Comissió Sant Antoni Abat, organitzadors d'aquesta caminada. Què és el que farem ara, en aquests propers 20 minuts, mitja horeta? Ara farem la litúrgia, que és nosaltres des de fa gairebé 30 anys que estem portant el ciri, un ciri que surt amb la flama d'aquí per renovar-la a Montserrat. I ara es farà doncs tota la benedicció, etc. Molt bé. La foto de grup, 4 instruccions i ja està. Sí, les últimes. Què explicareu? Perquè no és broma aquesta caminada, és a dir, són molts quilòmetres, caminareu de nit. Explica'm una miqueta què és el que es trobarà la gent que vingui a caminar avui. Bueno, el que diem ara a la sortida és que sobretot felicitar a tots els participants perquè han anat als 6 entrenaments que hem preparat prèviament i llavors per l'esforç que han fet i donar-los les últimes instruccions de que ens han de fer molt cas
ens han de fer molt cas i res, doncs que estiguin tranquils i confiats que arribaran bé a Montserrat. Quants quilòmetres són? Una miqueta allò, les dades fredes, quines són? 57. 57 quilòmetres. Sí. Déu-n'hi-do. Si no tinc mal entès, la idea és arribar demà cap allà a les 12 a Montserrat. Les 11, no? Sí. Més o menys les 11. O sigui, estem parlant d'unes 17 hores com a mínim. Amb avituallaments per tot el recorregut. 8 avituallaments, sí. Molt bé. Quin és el... Vosaltres quants cops l'heu feta? Perquè aquesta és la 28a edició. Quant cops l'heu feta vosaltres? Jo les he fet gairebé totes. Gairebé totes? Sí, gairebé totes. Jo vaig fer la primera i la segona i després ja em vaig enganxar potser amb la 15a. Què és el que més us agrada i el que sempre cada any teniu aquí donant voltes al cap, aquell tram que no us és tan fàcil o que és més complicat o que no us agrada? Bueno, no és que no agradi. Hi ha trams més durs que altres. Ara al començament són 15 quilòmetres pràcticament planets i a partir del quilòmetre 15 allà ja comença una miqueta la festa. I el que més t'agrada? El que més m'agrada és l'arribada. Sí, sobretot. Perquè ens esperem tots junts a pujar tots junts, ens esperem tots i acabem de fer l'últim tram junts. Jo voldria afegir que una de les qualitats que té la nostra marxa és el compartir, el patir, el gaudir tots junts tota una nit. És una experiència única. Molt bé. Quanta gent sou en total? Quanta gent s'ha apuntat? 60. Més avituallaments, gairebé 70. Sí, és a dir, en total una setantena de persones. Sí. I es mantenen més o menys els números d'altres edicions? La cosa ha anat creixent? O com... Està creixent molt a poc a poc. Molt a poc a poc. El nostre auge principal va ser pel mil·lenari, pel 50è aniversari de l'entitat, que vam sobrepassar les 120 persones. Per nosaltres 120 persones és molt difícil de gestionar. I ara estem doncs, a la meitat, però creixent, creixent. Doncs escolta, que vagi molt bé, que us ho passeu molt bé i que no passi res especial, no? Que tot vagi bé. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies, doncs ja ho veieu, eh? Anem a veure, deixa'm mirar per aquí, a veure, anem a agafar, vine. Ara la faig moure, a la pobra Sofia, eh? Però és que vull parlar amb l'alcalde de Canovelles, us el robo un momentet de res. Alcalde, jo sempre et veig aquí en aquesta caminada, sempre et veig que vens a acomiadar, però no et veig mai de cura, eh? Algun any he d'anar, eh? Alguna vegada he arribat fins a Caldes i allà hem fet el sopar i els he despedit ja fins a Montserrat, però sí que és veritat que ara quan estàs aquí fas aquesta enveja sana, no?, de poder sortir. Però sí que em proposo algun any de sortir. Tinc una mica de mal de genoll per un tema que tinc, però... Amb entrenament, no? Amb entrenament, a més que ho fan molt bé perquè porten una sèrie d'entrenaments, o sigui, perquè tothom i ells mateixos puguin anar segurs, i jo crec que està molt ben organitzat i ho tenen molt ben pautat perquè tothom ni pateixin tampoc l'organització. Ah, sense dubte un d'aquells actes macos, no? Una caminada que a més fa poble perquè uneix gent de tota mena, no?, que s'apunta a aquesta activitat lliurement, no? Sí, perquè, a veure, hi ha molta gent que repeteix, no?, però és veritat que veu gent nova, gent que et sorprèn, que dius, ostres, una vegada estàs aquí, no?, que dius, hòstia, que vinc d'un altre lloc. I com dèiem, és que són 28 edicions, més dos que no es van poder celebrar per la Covid, o sigui que porten 30 anys, és un moment molt, molt, molt maco, és un moment que ens avisa que la primavera ja ha entrat en ple auge aquí a Canovelles, i jo crec, com deies, no? és un moment molt maco perquè és una de les caminades que, a part de la Matagalls, Montserrat, doncs que es manté, jo crec que hem de seguir donant aquest suport a l'entitat perquè segueixi fent, no? Doncs a la 30a edició tocarà anar-hi, eh? A la 30a ens prepararem, mirarem d'arreglar aquest problemet de genoll i endavant. Xapa i pintura i cap endavant. Xapa i pintura i cap endavant. Gràcies, moltes gràcies. Gràcies, alcalde. Gràcies. Doncs ja veieu, eh? Ganes de viure, ni que sigui venint a acomiadar aquesta 28a edició de la caminada Canovelles-Montserrat. Com hem dit durant l'Infovallès, falta molt poc per celebrar la Diada de Sant Jordi. Per això avui la maleta cultural la dediquem a aquesta celebració tan especial. I ho fem de la mà de la biblioteca més jove de la comarca, la Biblioteca d'Aiguafreda. Des d'allà ens faran algunes recomanacions de llibres per aquest Sant Jordi. La Biblioteca de les Escoles Velles es va inaugurar el 18 de novembre del 2023, ara fa aproximadament 6 mesos, després de les obres de remodelació del que havien estat les antigues escoles, i d'aquí li ve el seu nom. Però Aiguafreda fa més de 40 anys que té biblioteca, perquè anteriorment hi havia hagut un local cedit per la Fundació Caixa Manlleu que feia els usos de biblioteca.
Això és molt evident amb els usuaris, ja que es nota que estan acostumats a utilitzar la biblioteca i a fer-ne un bon ús. El poble d'Aiguafreda, aquesta nova biblioteca, suposa un espai on venia a passar una estona, llegint la premsa, un llibre, estudiant, treballant. Nosaltres el concebem com una segona casa perquè ens sembla que és un espai no massa gran i molt acollidor i ens agrada que els usuaris i les persones que venen ho sentin d'aquesta manera també. El principal repte que tenim ara mateix és el fet de conèixer els usuaris. Hem de tenir en compte que les dues persones que treballem a la biblioteca són de nova incorporació i els usuaris estaven acostumats a l'antiga biblioteca, un tracte molt proper, se'ls coneixia molt bé, el bibliotecari coneixia els seus gustos i els hi tenia preparades les lectures properes. I bueno, això requereix un temps d'adaptació i de coneixement de l'entorn en el qual estàs treballant. Potser seria el fet més important en aquests moments, tot i que un altre dels nostres reptes és treure profit de les diferents espais que tenim a la biblioteca. Tenim un vestíbul que utilitzem com a sala d'exposicions on també s'hi fan xerrades, l'Altell, on hi ha una sala polivalent, ara mateix estem fent, per exemple, les tertúlies literàries, o es fa sessió de l'espai per fer altres activitats, si algú ens demana per fer reunions, i també l'espai de petits lectors, pensat per a famílies. Famílies que no estaven acostumades a anar a la biblioteca perquè l'antiga biblioteca no tenia espais on passar-hi l'estona, diguéssim, perquè no hi havia espai físic per fer-ho. I per nosaltres està sent un repte, no?, aconseguir que les famílies vinguin, aquests nous usuaris, perquè els usuaris que utilitzaven la biblioteca per estudiar o per agafar llibres en préstec segueixen venint i aquests els tenim com molt fidelitzats, però tenim algunes tipologies d'usuaris, com les famílies que comentava, que necessitem fer-les arribar i fer-los conèixer una miqueta més l'espai i potser això és el que hem de treballar ara mateix. També ens agradaria que sentissin la biblioteca com un espai on trobar-se i compartir coses amb la gent del poble. Al final és un lloc on hi ha exposicions, es fan xerrades, tertúlies, hores del conte. I ben aviat obrirem el jardí, que el concebem com un espai de lectura tranquil i que també serà un espai de trobada bonic, agradable. Encarem el Sant Jordi amb molta calma. És una festivitat que a la gent li agrada viure-la al carrer, anar a pobles i ciutats, passejar entremig de les parades de llibres i de roses. I, curiosament, és un dia que les biblioteques acostumen a estar molt buides. Malgrat això, la setmana de Sant Jordi és una setmana on passen cosetes. En el nostre cas, tindrem taules amb les novetats de llibres que hem comprat i que estem preparant aquests dies. I el divendres 26 aprofitarem per fer l'entrega de premis del tercer concurs de Sant Jordi, que aquest any és un concurs de microrelats que, com a temàtica, han de tenir el Montseny. I que si el temps ens acompanya, que esperem que sí, farem a fora el jardí, que servirà com a obertura d'aquest nou espai de la biblioteca. Us volem recomanar des de la Biblioteca d'Aiguafreda aquest llibre que es diu Vull fer-te algunes preguntes, de la Rebecca Mackay. És un thriller que barreja true crime, podcast, i que posa al centre les circumstàncies de la víctima, no tant de l'assassí. La protagonista de la novel·la és una podcaster d'èxit, que també és professora, i és convidada a l'escola on havia cursat la secundària, 20 anys després de que morís una companya seva a l'habitació. Aquí comencen totes les preguntes que fa. Thank you.
M'agradaria recomanar-vos aquest conte. Es titula Benvingut a casa, Castor, del Magnus Beckmann. És un conte per a primers lectors, també pot interessar a nens una miqueta més grans i està pensat per mirar en família. Ens explica la història del castor que un dia es lleva i decideix anar-se'n a l'aventura. I en aquest anar a l'aventura, remant, es perd. El troba un gos amb el que va amb el seu globus aerostàtic i li demana si vol que l'ajudi. I se'n van tots dos junts amb el seu globus aerostàtic buscant la casa del castor. I en aquest buscar i anar volant, van descobrint diferents llocs de la Terra on viure, al Pol Nord, a la selva, al mig dels camps, i veiem com altres animals tenen la seva casa i viuen. Finalment el castor troba casa seva, pot sopar amb la seva família i explicar-los totes les aventures que ha viscut. Un dia, un conill malalt salva per casualitat la vida d'un llop. Llavors, segons el codi dels llops, que és sagrat, aquest llop haurà de tenir cura de qui una vegada li va salvar la vida. Aquest és un còmic trepidant, però molt tendre, amb uns personatges entranyables, que narra l'amistat inesperada entre un conill i un llop i la seva fugida d'un caçador que és molt obstinat. També m'agradaria recomanar-vos una novel·la de Jacobo Vergareche, Les despedides. És una novel·la molt intimista on el seu autor aprofita els personatges per parlar-los d'emocions i sentiments, especialment del Diego, que és el protagonista, i això ens permet entrar en el seu món. També en el seu pensament podem llegir la seva veueta mental que li va dient, no?, quins seran les coses següents que ha de fer, què passarà si fa això, què passarà si fa allò, i per tant ens podem com posar molt en el seu lloc. És un llibre on no hi passen gran coses, però les coses que passen són coses que generen grans canvis i grans reflexions de la vida. Us el recomano, es llegeix superràpid amb una sentada i és molt bonic. Abans d'acabar, repassem l'agenda cultural del cap de setmana, que per cert, una de les activitats que es pot fer és la jornada de portes obertes que es fa per primera vegada a l'Ajuntament de Granollers i que ha tingut molt èxit de convocatòria. Per tant, si voleu veure l'Ajuntament per dins, mireu si encara hi ha entrades perquè s'han anat esgotant de forma molt ràpida. Però més enllà d'això, l'agenda cultural del cap de setmana també està marcada per les activitats de Sant Jordi.
Marxem, però abans, dues recomanacions per aquest cap de setmana, dissabte a les 6, una cita molt important aquí a BOTV. Si us agrada l'handbol, perquè podeu veure en directe el partit més important de la temporada per les noies de Robert Cuesta. El CAC 7 tornarà a entrar en acció a la Lliga aquest cap de setmana amb el partit d'anada dels quarts de final dels play-off pel títol contra el Costa del Sol Màlaga. Un rival temible. I diumenge, els d'Eduard Candami rebran a un quart de 5 de la tarda el Reus Deportiu Virgínies a la 24a jornada de Lliga. A 3 jornades pel final, els calderins es troben a 3 punts de la 8a posició que ocupa el Sant Just i només necessiten un punt per certificar la permanència una temporada més. També serà aquí, en directe, a BOTV. No us ho perdeu. Nosaltres tornem dilluns, de nou amb la Clàudia Serra. Bon cap de setmana.